Hola, com va? Soc Javi Off, benvinguts al canal d'Escacs en català. Avui veurem el gambit de reina. D4, obertura a peu de reina. Repassem ràpidament la teoria del vídeo obertura a peu de reina d'aquest canal. La defensa més popular dels negres davant l'obertura a peu de reina és cavall F6, defensa índia. La segona és D5, joc de peó de reina, Queen's Pawn Game en anglès. La tercera és S6, defensa Horvitz. La quarta és F5, defensa holandesa, etc. Quedem-nos doncs amb D5, joc de peu de reina, Queen's Pawn Game. Continuem repassant la teoria. La resposta més popular dels blanques davant el joc de peu de reina és C4, gambit de reina, que és el que veurem en aquest vídeo. La segona és cavall F3, variant Zukertort. La tercera és alfil F4, atac Mason. La quarta és alfil G5, atac Levitsky. La cinquena és cavall C3, variant Chigorin. Quedem-nos doncs amb C4, gambit de reina, Queen's Gambit en anglès. Gambit vol dir que es lliura un peó a canvi d'un avantatge posicional. En aquest cas, les blanques estan lliurant el peó de C4 a canvi d'un avantatge posicional a la casella E4. És a dir, que si el gambit és acceptat, doncs ja poden les blanques ocupar el centre amb un E4, tenir un centre molt bo, i aquest peó de C4 a la llarga ja serà recuperat, ja que serà molt difícil que sigui defensat per les negres. Tornem al gambit de reina. Un cop plantejat el gambit de reina per part de les blanques, les negres tenen multitud de recursos per fer-hi front. En aquesta taula tenim ordenades de major a menor popularitat les diferents respostes de les negres davant el gambit de reina. La més popular és la defensa eslava. Després tenim el gambit de reina refusat, gambit de reina acceptat, la defensa Chigorin, el contragambit Alvin, la defensa bàltica, la defensa Marshall, la variant austríaca. Ho veiem tot seguit. D4, D5, C4, gambit de reina. La defensa més popular dels negres davant el gambit de reina és C6, defensa eslava. Amb una popularitat de 60.000 partides registrades a la base de dades, la defensa eslava serà desenvolupada en un futur vídeo independent, però sí que m'agradaria introduir les dues grans respostes de les blanques davant la defensa eslava. La resposta més popular és cavall F3, se'n diu la variant moderna de defensa eslava. Aquí ve cavall F6 per part de les negres, cavall C3 per part de les blanques, i aquí les negres poden optar entre S6, que és defensa semi-eslava, o bé D per C4, i aquí les blanques poden optar per un A4 per evitar que el peó de C4 pugui ser defensat per un B5, o bé un E3. A4 seria la variant Alapin de la variant moderna de defensa eslava i E3 seria la variant Alekhine de la variant moderna de defensa eslava. Tot això ja ho veurem amb més profunditat al vídeo de la defensa eslava. D4, D5, C4, gambit de reina. La segona resposta més popular dels negres davant el gambit de reina és S6, gambit de reina refusat. Amb una popularitat de 40.000 partides registrades a la base de dades, el gambit de reina refusat serà desenvolupat en aquest vídeo cap al final, perquè ara m'agradaria introduir les altres respostes més populars de les negres davant el gambit de reina. D4, D5, C4, gambit de reina. La tercera resposta més popular dels negres davant el gambit de reina és D per C4, gambit de reina acceptat. Amb una popularitat de 16.000 partides registrades a la base de dades, serà desenvolupat en un futur vídeo, però m'agradaria comentar una coseta, que aquí les blanques, el meu més popular és E4, ocupant el centre i alhora atacant el peó de C4, però també podem fer E3, atacant el peó de C4. Aquí és una mala idea que les negres, diguem-ne, que s'entossudeixin amb defensar aquest peó, ja que poden sortir molt mal parades. Per exemple, si intenten defensar amb un B5, ara vendria un A4 intentant eliminar aquest defensor, i aquí les negres no poden defensar B5 amb un A6, perquè si ho fessin, per exemple, doncs eliminem A per B5, A per B5 i la torre es cruspeix la torre, no? Per tant, no podria ser això. I si intenten defensar B5 amb un C6, vindria A per B5, C per B5, i ara aquí les blanques tenen una jugada mortal que seria reina F3 amenaçant la torre de A8 que està atrapada. Per tant, s'ha d'anar molt de compte amb aquest parany. Com he dit abans, el gambit de reina acceptat serà desenvolupat en un futur vídeo perquè hi ha 4 o 5 variants que són molt interessants. La quarta resposta més popular de les negres davant el gambit de reina és cavall C6, defensa Chigorin, en honor a Mikhail Chigorin, jugador d'escacs rus que la va crear. Aquesta no és tan popular com les anteriors, amb només 3.000 partides registrades a la base de dades, tot i així serà desenvolupada en un futur vídeo. Avançar que les 3 respostes més populars de les blanques davant la defensa de Chigorin són treure els cavalls, és a dir, cavall C3, o bé cavall F3, o bé també es fa C per D5. Però tot això ja ho veurem
al vídeo de la defensa Chigorin. La cinquena resposta més popular de les negres davant el gambit de reina és E5 contra gambit Albin. Rep aquest nom en honor a Adolf Albin, jugador d'escacs romanès que el va crear. És força desconegut, amb només 1.500 partides registrades a la base de dades. S'ha desenvolupat en un futur vídeo, però sí que m'agradaria avançar que aquí les blanques normalment accepten aquest contragambit matant D per E5 i aquí les negres han de fer D4. I aquest peó de D4 serà el protagonista de la partida, ja que les blanques aniran atacant-lo i les negres aniran defensant-lo. Com he dit abans, el contragambit Albin s'ha desenvolupat en un futur vídeo. La sisena resposta més popular dels negres davant el gambit de reina és alfil F5 defensa bàltica, que s'ha desenvolupat en un futur vídeo, però sí que m'agradaria avançar les 4 respostes més populars dels blanques davant la defensa bàltica. La més popular és cavall F3, la segona és C per D5, la tercera és cavall C3 i la quarta és reina B3 afegint un punt de suport al peó de C4. La setena resposta més popular de les negres davant el gambit de reina és cavall F6 defensa Marshall, que rep aquest nom en honor a Frank Marshall, jugador d'escacs nord-americà que la va crear. La defensa Marshall no és tan popular com les anteriors, amb només 500 partides registrades a la base de dades. És una defensa de transposicions, és a dir, aquí les blanques, el moviment més popular és cavall F3. I aquí les negres poden optar per C6, que és el moviment més popular, que és transposició a la defensa eslava, o bé E6, que és transposició al gambit de reina refusat, o bé D per C4, que se'n diu la variant diferida del gambit de reina. Tot això ja ho veurem al futur vídeo de la defensa Marshall. I la darrera resposta més popular de les negres davant del gambit de reina és C5 variant austríaca, amb una popularitat de només 200 partides registrades a la base de dades, un gran percentatge de victòria de les blanques, no és gens recomanable per a les negres. Si sou blanques i us la fan, heu de fer cavall F3, defensant aquest peó de D4, i ara aquí les negres poden transposar amb una gambit de reina refusat, amb E6, o bé poden fer D per C4, i això seria una transposició al gambit de reina acceptat. Passem ara a veure les variants més populars que es deriven del gambit de reina refusat, E6, que és la segona resposta més popular dels negres davant el gambit de reina. La més popular era C6, defensa eslava, que la farem en un altre vídeo. Però abans de continuar amb les variants més populars del gambit de reina refusat, m'agradaria explicar que el gambit de reina refusat s'hi pot arribar a partir de l'obertura anglesa, és a dir, C4, obertura anglesa, E6, defensa gincur, la tercera defensa més popular davant de l'obertura anglesa, D4 ocupant el centre, D5, transposició al gambit de reina refusat, o bé també C4, obertura anglesa, D5, defensa anglo-escandinava. Aquesta defensa no la vaig nomenar al vídeo de l'obertura anglesa perquè era molt poc popular, però te la trobes amb partides blitz. I us recomano que si us la fan, aquesta defensa anglo-escandinava, quan feu l'obertura anglesa, contesteu D4, transposició al gambit de reina. I ara vindria E6, gambit de reina refusat. Les negres, quan plantegen el gambit de reina refusat, ignoren que poden prendre el peó de C4 i es dediquen a defensar el seu peó des de D5 amb un E6. Per tant, hi ha una tensió entre aquests dos peons que pot durar durant bastantes jugades al llarg de la partida. Aquesta tensió pot ser trencada tant per un bàndol com per l'altre. Els plans a curt termini de les negres seran desenvolupar cavall a F6, alfil E7, enroc per el pal curt, cavall de B a D7, important aquest detall, ja que el cavall no pot anar a C6 perquè el peó de C ha de tindre mobilitat, ja que en unes línies anirà a C6, que serà transposició de defensa eslava, o bé a C5, que seran les defenses Tarrasch. I els plans a curt termini de les blanques seran treure els cavalls a passejar, cavall C3, cavall F3, després treure l'alfil a G5, clavant el cavall d'F6, després alliberar l'alfil de caselles blanques amb E3, i l'alfil de caselles blanques pot anar, per exemple, a D3 en algunes línies, etc. És important, sobretot, que abans d'obrir l'alfil de caselles blanques s'ha d'alliberar l'alfil de caselles negres, perquè si no l'alfil de caselles negres quedaria atrapat per aquesta estructura de peons. Disculpeu aquest garbuix, ara ho veurem més clar tot seguit. Gambit de reina refusat. Les blanques tenen dues úniques respostes possibles davant el gambit de reina refusat, que són
La més popular, cavall C3, amb 40.000 partides a la base de dades, i la segona més popular és cavall F3. Comencem per la de cavall C3. Cavall F6 és la resposta més popular. Aquest cavall contrarrestre aquest altre cavall, ja que controlen les caselles centrals D5, E4. La segona resposta més popular després de cavall C3 és C6, transposició a defensa eslava. La tercera és alfil E7, preparant per l'arroc. Això es diu variant Charouzek en honor a Rudolf Charouzek, jugador d'escacs txec que la va crear. La quarta és C5, defensa Tarrasch, que rep aquest nom en honor a Segbert Tarrasch, jugador d'escacs rus que la va crear. És una defensa molt popular que serà desenvolupada en un futur vídeo. La quarta resposta més popular és alfil B4, clavant el cavall de C3, preparant la futura defensa Ragozin, que la veurem més endavant. I la cinquena resposta més popular és A6, variant Janowski, en honor a David Janowski, jugador d'escacs polonès que la va crear. Aquesta variant és poc popular, la comentem a nivell d'anècdota. Quedem-nos doncs amb cavall F6, que és la resposta més popular després de cavall C3, i aquesta és la resposta més popular davant el cavall de reina refusat. Però abans de continuar amb les variants més populars que es deriven d'aquesta posició, m'agradaria explicar que amb aquesta posició s'hi pot arribar a través de la defensa índia, és a dir, D4, cavall F6, defensa índia, C4, moviment més popular, E6, moviment més popular, cavall C3, i aquí quan t'esperes que te facin la nimzo-índia, clavant-te el cavall, doncs te fan D5, transposició al gambit de reina refusat. Aquesta transposició la veurem en moltes partides. Aquí les blanques tenen 4 respostes més populars. La més popular de totes és cavall F3, variant dels 3 cavalls del gambit de reina refusat. La segona és alfil G5, variant moderna, clavant el cavall de F6. La tercera és la variant del bescanvi, C per D5, E per D5. Les blanques decideixen acabar amb la tensió de peons. I la quarta resposta més popular és alfil F4, atac Hurwitz. Comentem una mica la variant del bescanvi, que tindria cavall C3, cavall F6. Ara matem C per D5, E per D5. Això és variant del bescanvi, del gambit de reina refusat. I aquí el més popular és alfil G5, clavant el cavall, i les negres el desclaven amb un alfil E7, o també poden fer un C6, o també poden fer un cavall de B a D7. I ara aquí aquest peó sembla que estigui penjat, sembla que ens es puguem cruspir amb el cavall, però és una mala idea, perquè mira què passa si ens el cruspim, no? Cavall per D5 i ara vindria cavall per D5. Ostres, ens cruspim la reina, no? Alfil per D8 i ara vindria una jugada mortal de les negres, que és alfil B4 escac. Aquest rei està atrapat amb aquesta diagonal i l'única jugada possible i obligatòria seria tapar aquest escac amb la reina i es perd la reina, no? I les negres queden amb una peça de més, per tant s'ha d'anar molt de compte amb aquell peó. Comentem ara la variant dels 3 cavalls del gambit de reina refusat. La resposta més popular de les negres és C6, transposició de defensa semieslava. La segona és alfil E7, preparant la variant ortodoxa del gambit de reina refusat, que veurem més endavant. La tercera és alfil B4, defensa Ragozin, que rep aquest nom en honor a Vyacheslav Ragozin, jugador d'escacs rus que la va crear. Serà desenvolupada en un futur vídeo. La quarta resposta més popular és cavall de B a D7, preparant també la variant ortodoxa, que la veurem més endavant. La cinquena és C5, defensa semitarrasch, que juntament amb la defensa tarrasch serà desenvolupada en un futur vídeo. I la sisena és D per C4, variant Viena. Som a la variant dels 3 cavalls del gambit de reina refusat, ara anem a la variant ortodoxa, que continua amb, per exemple, alfil E7, alfil G5, cavall de B a D7, E3, enroc. S'hi pot arribar de diverses maneres, però aquesta és la defensa ortodoxa del gambit de reina refusat. I aquí el moviment més popular és torre C1, per controlar la columna C, que serà oberta de manera immediata amb aquest trencament de peons. O bé també, un moviment més popular aquí és alfil D3, que és la variant Botvinnik, o bé reina C2, que és la variant Rubinstein. La defensa ortodoxa sortirà a moltes partides perquè és molt popular. Tornem al gambit de reina refusat, hem vist la variant del cavall de reina, que és cavall C3, i ara toca veure la variant del cavall de rei, cavall F3, que és la segona resposta més popular dels blanques davant el cavall de reina refusat. Només hi ha 2 respostes populars, cavall C3, cavall F3. La resposta més popular en aquesta posició és cavall F6. La segona és C6, transposició a defensa eslava. La tercera és C5, defensa pseudotarrasch, que juntament amb la defensa tarrasch serà desenvolupada en un futur vídeo. La quarta és D per C4, que és transposició al gambit de reina acceptat. Quedem-nos doncs amb cavall F6, que és la resposta més popular després de cavall F3, i aquí les blanques poden fer cavall C3, que és transposició a la variant dels 3 cavalls que ja hem vist abans, o bé G3, que és transposició a l'obertura catalana. El proper vídeo d'obertures que farem a aquest canal serà el de l'obertura catalana. I fins aquí aquest vídeo és Cracs de Català. Espero que us hagi agradat tant com a mi. Ens veiem a la propera. Merci, adeu!